Hola, bona tarda. Avui us comentaré, tal com ha comentat el Guillermo, les diferències que n'hi ha entre el comentari subjectiu i la nota confidencial i on els podem registrar a la història clínica. Com tots veieu, a la pàgina de notes prèvies tenim una icona amb el fons una mica groc, que és el lloc on ens informa si aquest pacient té un comentari subjectiu associat o no ho té. Si el quadrat del voltant és de color gris, doncs no n'hi ha cap associat, i quan es posa de color ataronjat, doncs sí que n'hi haurà un associat. Només que passem el ratolí per sobre de l'icona, ja ens diu què és aquesta icona, en aquest cas el comentari subjectiu. Jo vull posar un comentari subjectiu amb aquesta pacient i he d'anar a la pestanya d'introduir nota del dia. Llavors, doncs, clicaré la icona de comentari subjectiu i passaré a aquesta pàgina, que és la que realment té més informació d'aquest aspecte. La podríem dividir fàcilment entre dos parts: la meitat superior, on està tota aquesta informació, i la meitat inferior, tota aquesta d'aquí amb aquestes icones. Llavors, aquí veurem el nom de la pantalla, com sempre, el nom del pacient, l'edat i el sexe, el professional que està connectat, i aquesta informació d'aquí és per fer la recerca dels comentaris subjectius que n'hi hagi associats a aquest pacient. I aquesta part de sota, la de baix, on està el foli en blanc, aquesta seria per fer un nou comentari subjectiu. O sigui que hem de tenir molt clar que aquesta part de dalt és per triar o per fer la recerca dels comentaris associats, i en canvi, si volem posar un nou, hem d'anar a la part de sota. Bé, la pestanya que n'hi ha al costat del nom del professional, si la cliquem, tenim l'opció de fer una recerca dels comentaris que n'hi hagi, meus mateix, dels companys de la meva UP o de totes les UPs. Llavors també us he posat la llegenda de situacions, que la podeu trobar en moltes pantalles, que és clicant a l'interrogant que tenim amb el fons de color blau. Aquí a la llegenda, doncs, explica que surten de color blau els comentaris que són modificables per la persona que posa aquest comentari. I vermell és un comentari que està generat durant el darrer dia i té la marca de la UP del col·legiat o de totes les UPs. Això ho repetiré més endavant. Llavors, aquí hem triat a veure els comentaris subjectius de meus, exactament, i llavors en aquest cas jo no tenia cap, val, amb aquest pacient. És molt important que tinguem clar què és un comentari subjectiu. El comentari subjectiu és un comentari, una informació que ens dona el pacient i que jo l'entenc d'una manera especial. O sigui que aquest mateix comentari, doncs, o són sensacions, no, que et dona aquesta informació, que aquesta mateixa informació, si li diuen a la meva infermera o li donen a un altre company, potser ho entén d'una altra manera diferent. Val? O sigui, tal com diu la paraula, el comentari subjectiu és subjectiu. Per tant, no forma part de la història del pacient. O sigui, el comentari subjectiu no forma part de la història del pacient. Llavors, aquest comentari sí que el podem, o sigui, només veure nosaltres, o el podem també compartir. I la nota confidencial, que després us explicaré, és una confidència que ens fa el pacient, però que no vol que la divulguem, no? Que la pugui veure altres professionals. Llavors, aquesta altra nota confidencial sí que és realment part de la història clínica, perquè és una cosa objectiva, o sigui, real, no? que si la veig jo és això, però si la veu un altre company també és el mateix, però hem de tenir en compte que, com més part de la història clínica, si un dia ens demanen la impressió de la història, n'hi ha l'opció de clicar si podem associar les notes confidencials, o sigui, les notes confidencials es podrien arribar a imprimir. Ara el que volem és introduir un comentari subjectiu amb aquesta pacient. Llavors anirem al foli, clicaríem i passaríem a aquesta pàgina en blanc que posaríem el comentari. En aquest cas he posat pacient que acudeix a la consulta sempre amb aspecte descuidat. Aquesta informació la puc veure només jo, o sigui, privacitat pel col·legiat, la puc compartir amb tots els professionals de la meva UP
o la puc compartir amb tothom, amb totes les professionals de la resta d'UPs. En aquest cas he posat que, bueno, que sigui d'ajuda per la resta de professionals. I l'últim hauríem de gravar, sempre que n'hi ha el disquet, sempre hem de gravar per no perdre la informació. Bé, quedaria d'aquesta manera. Quedaria registrada doncs, el comentari subjectiu i si n'hi hagués 4 o 5 estarien doncs, ocupant una pàgina, una segona pàgina, tercera, etc. Val? I les veuríem o no segons si el professional que les ha posat les ha compartit o no. Ara torno a posar aquí la llegenda, val? Perquè veieu doncs, en color blau doncs, el comentari és modificable per mi mateixa, no? Que he sigut jo la que he pogut posar-ho. Aquest comentari, com el veurem a la història? Doncs una vegada ja està posat, el requadre del voltant d'aquesta icona agafa un color com ataronjat i a més si passem el ratolí per sobre veiem que posa té comentaris subjectius. Ara parlaré de la nota confidencial. La nota confidencial, com tots veieu, n'hi ha un checkbox blanc amb unes lletres de color negre. En aquest cas no n'hi ha cap nota confidencial associada a aquest pacient. Podem posar la confidència que ens hagi fet al pacient. En aquest cas he posat el pacient refereix problemes econòmics, però no vol que ho sàpiga ningú més, només que jo. Doncs en aquest cas jo sí, li comento que ho registro, però que només ho podré veure jo. I clicaré, com ja he escrit al MEAP, doncs clicaré al checkbox i canviarà el color de la nota confidencial a color lilós. Val, aquí. Ara, per veure com queda la història, veuré que està la que he posat més una altra que n'hi havia. N'hi ha una nota confidencial d'1 de desembre del 2016 i una del 15 del 12 del 2016. Llavors aquestes notes confidencials només les veig jo. Si jo vull modificar una nota que l'he posat confidencial perquè així m'ho ha dit el pacient, doncs puc buscar a l'introduir nota el dia que em va fer aquesta confidència, aquesta informació, i buscar el dia. I l'únic que he de fer és que, localitzada la nota, treure el clic de nota confidencial i torna a posar-se de color negre com que no n'hi ha, aquesta nota no serà confidencial. Llavors, si vaig una altra vegada a veure com queda, la del 15 del 12 continua sent confidencial, però en canvi la de l'1 del 12 doncs ja li tret la confidencialitat i tots els professionals que vagin a veure aquesta pàgina la podran llegir. I això és el que em toca avui donar, espero que hagi quedat clar i si n'hi ha algun dubte doncs al xat el podeu preguntar. Moltes gràcies.